Hem tornat, pues ho han dit, un clip del rei i tornem. Hem tornat ràpids i forts, com a què? Com una pilota de futbol. This is una pilota raspalla. Tinc l'oportunitat de fer una referència supervalenciana. I has dit futbol, que això... Ah, però jo ho he pillat. Però tenia que clavar la intro, tenia que clavar la intro. No l'havia pillat. Què, com? Vamos a hablar de futbol? Sóc un genio. Anem a parlar un poc de deports, ara, si vos pareix. Furbol. Sí, me pareix perfecte. Perquè mai falla en el podcast este... No, necessitem parlar de... Els deports són una cosa que està tan clava en la societat. No practiquem tant, però mos agrada parlar. Està tan clava en la societat que... Pues sí. Algun deport acaba agradant. O sigui, els esports poden conèixer els deportes, n'hi ha que... Furbol? Bueno. Jo, bàsicament, volia parlar... Sempre parlem de la mateixa, futbol i bàsquet, a mi m'agrada el futbol. És el que predomina. Té-li un poquet primer al salseo, no? Té-li salseta, salseta... És que en el futbol d'algú és el seu, últimament. Uf. No sé si, a veure, és que només en que hagueu vejat els tele... Només en que hagueu vist els telediaris o hagueu entrat a Twitter... No. Un poquet, haureu segur que heu sentit la paraula Mbappé. Sí, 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 sí. Kylian Mbappé! A veure, sí, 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 sí. És un... Sé qui és. Té collons que el mateix club porta 3 anys en el seu nom en la boca, no caguen en ell, i ell s'ha d'estar riguent d'ells durant aquests 3 anys. És que donar-li esperances. Sí, sí, sí. És que el tenien ahí, o sea, ja sentien que va tocant-lo. I gent diguem per Twitter, confirmado, la presentació de Mbappé serà junto a la de Haaland en un evento multitudinario en el Bernabéu, no sé quantos. Dius, però és que ell s'ha penyat on està ara. En quina cova s'han tingut que clavar. Estan plorant ara mateix. Mbappé va muntar a Twitter una foto de Tupac i a la Miquel va traicionar. Això va ser en Benzema. Això no, Benzema? No, has dit Mbappé. Pues m'ha enganyat, Benzema. Perquè és francès, es veu que ho hauria promès a tots. Claro. Saben com hi ha mig de col·legues. Patraure, molt més diners. Ai, mare. No és l'únic que ha passat. Modo màfia, eh? Això és un màfia futbolera. Perquè com a valencià tinc errores del Madrid. De temps en temps. Sí. Però bueno, bàsicament... No, de temps en temps no sempre. No ha sigut l'únic que ha passat en futbol. Què més ha passat en el futbol? Cuéntanos. Puguem dir que fa una setmana el Madrid va guanyar la seva 14a Champions League. Fa una setmana, no? Que per ser madridistes, aclariu-se, perquè si la pergueu, tinguem 13, ara 14, no passa res. Però si la guanyeu, la celebreu com si fos la primera. Aclariu-se, si demostreu dominància, s'ha de quedar en l'alt. Bo, una Champions més. Bo, una més. A l'armari. Per favor. Per favor, comportem-se. A veure, n'hi ha que... Admitir que té mèrit. Sí, a veure, jo no li lleve, mèrit. Em pareix una locura. No veig futbol, però és un trofeu que serà el més aclamat. Llevant competicions de seleccions, serà el més aclamat, no? Sí, sí. Pues, hòstia, té molt de mèrit, però, primo, que pesats, tio. De veres, sempre és el mateix. N'hi ha que dir que jo crec que... És que la història del futbol canvia en segons. Tal qual. El City guanyant contra... Bueno, futbol i qualsevol deport. En semifinals de la Champions League. Van perdre en els últims 5 minuts. Guanyant de 2 gols a l'eliminatòria contra el Madrid, es quedaven 5 minuts. Si arriben a defendre un poc millor i són 5 minuts, la història hauria canviat totalment. Totalment. L'entrenador del Madrid, al millor, fora, perquè s'elimina de Champions. Claro. El City que era guanyat... Igual guanya la Champions i, vamos, i es converteix en un dels millors clubs de la història. Claro, comença a evolucionar així. Sí, és que mai, això no ho pots predir mai. O sea, qualsevol tonteria te pot fer canviar la història, la trajectòria d'un equip. LeBron James es va fer una paja antes del Game 7 de les finals. Va jugar amb mig gas i no va poder. Imagina't. La cosa canvia molt ràpid. Sí. També volia comentar del futbol que avui... Hem rebut el comunicat oficial del València Club de Futbol de que per fi han despedit al president Anil Murci. I era hora. Que tants patiments mos ha dut, que tantes medalles ha penjat el fill de puta per no fer res. Per tindre diners. I el que mos ha dut este club a la mierda. Bàsicament. A pelear per no descendre i tindre que vendre tots els jugadors. Jo només vull dir que el Villarreal en la temporada que ha aconseguit a Parejo i a Coquelin han arribat a semifinals de Champions League. Un aplauso per al Villarreal. Un aplauso per al Chiri per dir que el Villarreal guanyava la Champions. Que el Villarreal guanyava la final.
Però es va quedar en semis. Bueno, però un aplauso per això. Vull dir, ja real ha plegat a semis. Ja simplement ixe fet és impressionant. Vull dir, jo crec que el palmarès... És que la Wikipedia, Villarreal i el palmarès és... Llegó a semifinals de Champions. Correcte. Sí, perquè no, no té... No ah, doncs la de València llegó a finales. Que bueno, però té bueno, una copeta, l'Europa, no? Hi ha una copeta, alguna copeta o algo, no? Ah, la... perdó, Villarreal. No sé de futbol, parle sobre lo que coneix... Perdó. Pues bueno, contra, sí, el... Contra el Manchester United. El Baskonia. És que... No, no, és per veritat. Vale, ja, ja. Dit això, jo crec que el futbol l'han cobert. Jo crec que voldria passar a... Betty, viva el Betty. Com es diu el comentarista? És que estava pensant en l'on del comentarista este tot famós de... Buah. Damien? Antoni Daimiel. Antoni Daimiel, vull passar ara a la secció als meus companys Antoni Daimiel i LeBron James. Yo, what's up? I el Chiri. Yo, I el Chiri i el nostre... I... Reserva la mateixa, que anem a fer substitució. Barack Obama. Haz el cartellet, a veure, sí, una, sí. Dos i tres. Sincronia. Pues ja han tornat. Ja estem així. I ara sóc Paco. Apareu-te l'Ismael. Això mareja molt. A mi està donant... Hacer palmada duele cabeza. Hacer palmada duele cabeza, tío. Duele cabeza. Bueno, continuem la sessió de deports, però ara s'ha anat el nostre futbolero i ve així... Ara anem a lo que... El nostre amant del bàsquet. Coach Isma, coach Isma. Pues ahir, després de set partits... Els Boston Celtics. Què ha passat en els Boston Celtics? Es van endur la victòria sobre els Miami Heat. Es fa quins Boston Celtics. De 4 punts. I jo el que vull destacar d'aquest partit és que podrien haver guanyat els Heat perquè em vaig quedar tota la nit veient el partit. Estàs puto loco. Estàs loco. El Max Struth, o sea, no sé si es diu a Xina, va clavar un triple i als 5 minuts el van a tornar a veure i es va veure que estava pisant la línia i el van llevar i van acabar el partit perdent de 4 o així. En sèrio? Hòstia. També el que he de recalcar, Greg Vicens, que no el conegueu... Gabe Vincent. Per això, es va clavar també dos triples, justament després de que pitaren falta o algo que se hagueren comptat, Miami que s'hagueren dut la victòria també. Jo crec. Uau, jo anava a Miami a full, tío, a mi me mola molt, però olen los Celtics. També el que tinc que dir és que Miami Heat li va faltar un poquet d'anotació per part de A3, claro. Sí, perquè claro. No sé... Step up. No sé quina lesió té Tyler Hero, que no li va deixar jugar. Va jugar com 2-3 minuts, aixina mal. Ja, a veure, és un creador de joc pa ells, que bueno, al final es ve bé, però... Bo. Tenen molt bona defensa, però... Sus huevos. Una sí, per mi, per Miami, ho va fer de puta mare. Està molt bé, té equipacions guapetes. Okay. Sus huevos. Estan guapes. Però sus huevos els Celtics, perquè ja fa molt de temps que porten ahí rascants, sí. Que en play-offs la pleguen a conferència, a finals de conferència, que no, que pim, que pam, i al final ahí està. També el que m'agrada molt dels Celtics és com han salvat al Horford, al Diablo. Sí, tio. El Horford tenia un contracte molt tòxic, farà un any, mig, dos, en Oklahoma City Thunder, i el van rescatar dels Celtics. Gràcies a que l'entrenador va ascendir a GM i van contratar a Udoka. Entonces van agarrar al Horford una altra vegada als Celtics i des d'entonces el Horford és lo que li diu, el diablo. El diablo. És el diablo. Ahir no es va clavar ni 30 punts ni 20 rebots, però yeah, va fer 2 o 3 tapons molt però que... En això ja va tindre prou. El partit va ser decisiu per ell, perquè és que la defensa d'ell dins... És que és molt bon defensa, tio. Les coses es defineixen i al final... El Horford és brutal. En un paper, números, no defineixen el que és un bon jugador. Això al final ho veus tu, quan juga allà, i el Horford, hòstia, portava molts anys, siguen... Molt bo, el que passa és que, òbviament... Li feia falta un equip. Claro, ell és un jugador que no és un jugador que te va dur un equip. Ha sigut l'estar molts anys en Atlanta i tot el rotllo, però sí, però... no te va dur un equip. Però ell és per acompanyar-te a un equip bo, és molt bon jugador. Sí. I ole, se l'entreta en el Horford. I també molt bo, molt bonic el detall de... És com el Kogoi que tix bonico en un pack que no saps que... Això, pues de repente, hòstia, no m'ho esperava. Jo crec. Jo ho havies agafat 3 vegades, sabies com era, però hòstia, molt bé, molt bé. També molt bonic el detall de Jason Tatum de ficar-se a la banda de... De Kobe Bryant! I també li va escriure un missatge, aunque desgraciadament no el va llegir, però li va dir que I got you, bro. I got you. I got you. I tanto que I got you.
Yeah. De locos. Sí, no, ahí li va tirar, jo és que no el vaig veure per res. Va no venia Haila ni res. 26 punts, a veure. 26 punts. Més un això d'equip, 10, però va fer lo que és, pues, tot lo que feia falta per guanyar. Sí, al final, hòstia, això. I mola perquè els playoffs d'enguany estan sent fucking crazy. Pues sí. O sea, estos playoffs d'enguany, sí, ha sigut una locura. Una... Ningú s'esperava que tants equipos com els que han plegat hagueren aplegat i hagueren aplegat tan junt. O sea, sí, sí, a la Gulls seria sorpresa que esta, la dels Celtics, la dels Wolves contra Memphis. Minnesota, que està super guapa. Ai, contra Minnesota, Memphis. Contra el malaquito de Memphis. Tot guapa. I molt guapa. Després, la de l'Atleti del Madrid contra el Lakers. Que va, bueno, estar bé. LeBron James, no, 45 punts per partit. Que va, broma, perquè sí, que han sigut playoffs que han estat molt bé, molt entretinguts. Sí, i vinga, d'una NBA de merda, que tu la veies i ja sabies qui anava a guanyar, perquè sabies qui anava a guanyar, i si sí, no sabies qui anava a guanyar, sabies quins tres anaven a guanyar. Però en guany, o sigui, hasta que no m'ha plegat a finals, no, no te l'enterà de res. Clar, vale, perquè ara, és que venia, clar, és que venien els Nets en un equipasso, claro, de la puta hòstia, claro, i se'n van anar a xupar-la. Després, qui diu? Jo. Jo no tinc idea. Els Nets estan super desestructurats. Lo d'enguany ha sigut una... Jo diria que perdien contra Milwaukee. A xupar-la. Però ole su polla. Sí, tio. Ole su polla, Celtics. O sea, si passar per davant d'ante tu compo no estaria fàcil. No, no és moco de pavo, madre mia. Jo conec ante tu compo una vegada. Se'n va anar jo i ell a la discoteca de per així que no vull mencionar. Jo jugava amb ell al WoW, tio. Era prou WoW, també. Hòstia. Bueno, pues lo que estaba diciendo, ahora pasemos a la otra parte de la costa, donde están, donde han jugado el Golden State Warriors contra Mavericks y les han guanyado en 5 partidos. A veure, pero que no té res de mérit que haya sigut en 5 partidos, no sé, porque es que... Los Mavericks han aplegado muy lluny, han aplegado muy lluny, sí, están muy bien. De sí, repente, en el último test de lo que es la temporada normal, van pegar un pas endavant en la defensa que els ha servit en la... En la pretemporada para arribar o no arribar. De ver es que... En la postemporada. Amigo. Sí. De ver es que muy contentos y espero que para el año que ve sigues que en el... Y per Luquita, que sinceramente, digo una cosa, Luka Doncic, a mí antes en cau es prou mal, porque nosotros somos ACB, veig en València Bàsquet y el Madrid nos sol caure prou mal porque el Madrid nos alía moltes vegades, pero eres un crack, germà, seguís sí, lo que fas que... Seguís lo que fas que seguramente ho fas millor que jo, en que tampoc han jugat mai, així que tampoc puc dir-te que siga millor les dos. I molt bé, molt bé. O jo crec que tampoc sabria dir-te, eh? El bo de Luca no se l'esperava ni el Tato. Vull dir, el bo de Luca sí que te l'esperaves, perquè és molt bo, però no t'esperaves que rebe de plegar i fer una temporada, pues, millor que la temporada rookie de LeBron James. I que després en playoff es carregue al finalista. És un bèstia, és un bèstia. Oi, li he pegat un mos al micro, tio. Li he pegat un mos al micro que se me pot treure de contest. Eres de pegar pels mosos, sí. Pareix una locura, tio, que agarre i diga bé, el Game 5. Es va clavar 29 punts, 9 rebots i 6 assistències, que diga que va ser un mal partit, per favor. Però per favor. També el dic una cosa. Podríem comentar els premis. Perquè ha hagut un duelo de titans, tio, que ha sigut molt fort, molt fort, molt fort, molt fort. Bueno, o sea, un triple no duelo. Bueno, sí, el de Giannis també, però Giannis és una cosa que és com que és tan bo i porta tants anys, siguem bo. Com a que ja dius, bo, Mary, no? Com a bo, sí, bo ter fatiga, això no bo, com que ja has dit tantes vegades, bo, relajem un poc aquí. I, tio, lo de Embiid i Jokic, o sea, una carrera d'MVP aixina de dos, bueno, la de Giannis també, però que també ha variat molt, grans, superguapo, sí, superguapo, superguapo, I love it, I love it, i m'encanta, Jokic, també t'he dit Jokic, tu el penses que no, però... Veient que en tots els partits vas en Elena Roig, prim, algo tens que amagar. Molt guapa, molt guapa. Ha estat molt guapa. I bé, i jo ho veig bé. En veritat és una cosa que guanyar aquí guanyana haguera sigut igual pels dos. Si haguera guanyat en vi, diguera, hauries dit, vale, s'ho mereix. Però Jokic també s'ho mereix. I també mereix gent que defensa era Jokic. I igual, què ha passat ara? Jo vaig ficar a Curry, tu vas ficar ante tu compo. Jo... Tu vas ficar a Larry Bird, crec, de MVP. Oh, yeah. Entonces, oh, yeah. La pregunta és... Va quedar segon. No, però l'espíritu de Larry Bird sí que està siguent MVP. Home, sí. home. La pregunta és, conforme han anat avançant les coses, en què aneu? O sea, perquè està molt igualat, en Jokic o en Embiid? Jo no vaig Jokic. Jo també. A mi a veure, jo és que a mi m'agrada més la forma de jugar de Jokic. Embiid és un puto todoterreno, però Jokic és un crack, tio. El me cago molt bé i la forma de jugar és molt estètica. I és consistent. Jo... Que això també n'hi ha que recalcar-ho, que jo l'envido.
No. Lesions i rotllos així. Jo és que veia els partits en Isma i entonces, com me deia que Joel Embiid li caia mal, pues vaig a elegir a Jokic. I ja està. Ja a xupar-la. Ja a xupar-la. Clar, o sea, el carisma en aquestes coses per als fans també importa prou. De locos. I un altre premi. El quinteto de la NBA. Que jo vull comentar una cosa ràpida i és que fia, no sé quants anys que jo he vist en una publicació d'Instagram, que no vaig a mentir-vos, que no sé si farà 30 o 40 anys, que no és el quinteto en la mitja d'edat més jove des de farà 30 o 40 anys. Vull dir, és super jove, tio. Sí, vull dir, sí. Tots són, no sé si era 27 anys, la mitja. Luca Devin Booker, Jokic, Antetokounmpo. I quin falta? Devin Booker, Jokic, Antetokounmpo, Tatum. I Tatum, correcte. Ostres, ja ho crec. Molt guapo. Tots tenen menys, o sigui, 25 anys o menys? Molt guapo. Sí. O sigui, és un quinteto que tu el veus i te pensa replantejar-te'l perquè estàs estudiant de batxiller i no t'has clavat en el gimnasio a fer peses. Vull dir, és una forma de pensar-ho. O en la màquina esta que te torturaven per estirar-te. Claro. I si no van naixer, Pau Gasol. Home, car. Kevin Durant, Chet Holmgren. Si no, heu vist el TikTok este de Pau Gasol ballant la cançó de Macaco? Que pareix, és que no pareix Pau Gasol, pareix un reemplazo o algo, en plan, és que és molt maniquí. Hòstia, jo... No, pareix, que siga, plan, pareix que és, plan, Pau Gasol estiga mort i estiguem merejant-lo en cordes o algo, favor, dona molt de mal rotllo. Per favor, poseu el clip ahí. Poseu el clip favor, ahí. Sí. Que és que és molt bo, És que és molt bo. I també, per així en el primer equip, David Booker té una extensió. Això de... jo. Perfecte. Finals, confirmades. Comencen este dijous, dia 2 de juny. Golden State Warriors contra Boston Celtics, Stephen Curry contra Jason Tatum. No som aquí, believer. La eliminatòria comença en la Bahia. Per què? O sea, per què? Un incís. No us pareix molt fort que els Warriors quedan tercers hagin tingut ja vendatge de camp sobre els Heat o Boston, que han quedat primers o segon. O sea, és que la conferència oest... Està molt xeta. Sempre ha sigut una de les més xetes. Encara que en guany l'Este també ha tingut, crec que ha tingut més victòries. Sí, sí, però... Com? No entiendo. Sí. Com? Hòstia. Com? No tinc ni idea de lo que esteu parlant. En el Chase Center, sí. És que tu... La preferència de jocs en casa, per exemple, Warriors jugaran més partits en casa perquè han tingut més victòries en temporada regular que els Celtics. Però han quedat tercers. Sí, en la seva conferència. Ah, va segons el rècord, no? Clar. Sí, senyor, vale. I en Miami estava empatat, però es veu que tenia win rate a favor d'ells i en Boston sí que li guanyava. Yeah, fuck that. No res. Fuck this. Prediccions. M'encantaria els Celtics, estaria molt guapo perquè és joventut, encara que seria una altra cosa que m'afonaria molt més encara i me faria cremar el meu currículum. Però els Warriors és que és un equip molt veterano que te la pot liar molt. Ai. I sincerament, en un moment donat, en uns playoffs així, jo crec que podrien anar els Warriors. En quan? 6. Warriors en 6? Warriors en 6. Que guanyen en el TD Garden en l'últim partit. Uf, és que seria molt històric així, O sigui, algú s'hauria imaginat alguna vegada veure Stephen Curry guanyar ahir? O sigui, no m'he imaginat els Warriors contra Celtics mai, però de locos. Locuríssim. Així que jo crec que els Warriors i MVP de les finals... A veure, vaig a dir Curry perquè vull que el guanyi, perquè això seria molt important i això vull dir, faria que pujara molts escalons en la seva legacy, saps? Sí, vull dir, correcte, ja no tinc tot això, ja seria el quart anillo, sí, però ja seria el seu quart anillo i un MVP de les finals, seria una locura. Però, per exemple, que Draymond Green guanyara un MVP de les finals, si ho fera una locura, seria increïble. Vull dir, això se vaig a posar-ho com a wildcard, com a cosa que si passa m'encantaria. Chiri? Boston en 6. Uf. Duro. I ja està. No vaig a especificar. Sobre el vaig a fer que ensenye. A veure, sincerament, i tinc en cabet, està clar que descansen des d'avui fins al dijous que tenen el partit. Però Boston ha fet dos Game 7 seguits. Els dos remuntant la eliminatòria. En contra dels Warriors, que els Warriors han fet Game 5, Game 6 i Game 5. I comencen en casa. Xena que... Warriors en 5. Oh, fuck. Warriors en 5, MVP Stephen Curry. Me molaria molt que fos Klay Thompson, perquè ja sabeu que és el meu jugador favorit. No, tornant la lesió i tot, seria guapíssim. També seria molt èpic, però és que és això, si donen el MVP a Klay, és com que Curry no ha sap... Per prou. Que no seria un bon líder. A xupar-la. No. A xupar-la. Curry.
i Warriors en 5. Pues jo tinc molta duda perquè veient els Celtics, està tot, tots els play-offs veient els Celtics i estan tocats. Està tocat de l'ala. Marcus Smart té lesió en el muscle i en el tobillo. Calla. I a millor torna Gary Payton per a les finals. Jason, no, Jason Tatum no crec que tingui res, o a lo millor un poquet en el muscle, però res. També està, com es diu, Jaylen Brown té el hamstring, que es diu l'isquiotibial, també el té tocat. I també n'hi ha, ah sí, el Robert Williams també, un interior molt bo, pues, també està lesionat del menisco. Interiorot. Tinguem un exterior de puta mare. Jo crec que basant-me en això, si em partís pels Warriors, jo crec que sí. Si em partís pels Warriors en MVP de les finals, jo diria Stephen Curry, perquè si Klay Thompson el va cascar, el game fa que es va clavar i no li han donat el MVP de les, com, o sea, com es diu ara el premi de la conferència, fin, no tenia un nom? El Magic Johnson. Si no li han donat el Magic Johnson a Klay Thompson, li van a donar a Curry en els finals també, jo diria també. Oh yeah, I like that. Mucho Warriors, eh? També ha que dir que el primer Larry Bird ha sigut un Celtic. Sí. O sea, el premi de l'MVP no. De la conferència ha sigut Stephen Curry. No, de l'est. Ah, vale. El de l'est es diu Larry Bird. Sí. Ah, i el de l'oest es diu Magic Johnson. Ah, vale, vale, vale. Que guapo, que guapo, entonces, que guapo. També mola perquè Magic Johnson i Stephen Curry sempre ha sigut com qui és sí. El millor de la història. Sí, a veure, Stephen Curry és el 2. A veure si el pot superar, estaria guapo, perquè són dos totalment diferents, dos tipus de joc. També és que Magic va entrar en una època diferent. També va ser arribar i besar el sant. Sí, sí, correcte. Rookie de l'any, campió. Però també tinc que recalcar una cosa, perquè és que el Boston Celtics també ha estat tota la temporada, no sé si tota, en top 1 defensivament. Entonces, no sé això com ho van a dur els Golden State Warriors, perquè ara de repente peguen una trompa en la taula i es planten en 6 partits els Boston Celtics. Ja, a veure, estaria bé, però... Es que pot passar de tot en això. Sí, però jo crec que per veterania i tot el rotllo... Això, l'experiència d'Anillo també pot passar molta factura. Boston fa 12 anys que no juguen a final. Fa més que jo, eh? Que va ser... Contra els Lakers, i en canvi els Warriors han jugat 6 en els 8 anys. Sí. Estos últims 2 anys que ha sigut... I contra LeBron. Vull dir que no eren finals normals, era contra un... Contra Hulk. No, contra Hulk. Contra Hulk en Anabolis Sanz. Claro, correcte. I contra Hulk passat de speed... No, contra Hulk passat de speed en mono, de speed. I si Andrew Wiggins defende igual de bé a Jason Tatum i a Jalen Brown que a Luka... Que també... O sea, un aplauso per Andrew Wiggins per el boca pegat així de repente i també per a Jordan Poole. Després de dir... Olé. La pretemporada només has començat que estava pegant un baix pa carrera... li la va suar, o sea, totalment. Andrew Wiggins, All-Star meriscut, sí senyor. Molt bona defensa, correcte. Molt complet, sí. Molt bonico, molt bon joc. All-Star meriscut, que el quinteto no. Quinteto, jo segueix mantinguent de que... Claro, o sea, un altre. Després de All-Star sí que ha anat demostrant que, claro. Que és un molt bon All-Star i que possiblement alguna vegada puc entrar en el quinteto, però és que enguany n'hi havia molts jugadors bons per entrar, correcte, en el quinteto. Però bueno. Antes que Wiggins. Pues bueno, sí. Així es condicionem més o menys el resumet d'un 5% de futbol i 95% de la NBA, perquè així és com som en este grup. I perquè això és com funciona la vida.